Hola, el meu nom és Miquel Gonçalves i vull contar-vos per què vaig decidir estudiar el màster en línia en Llengua i Comunicació Digital de la Universitat de Lleida i com està sent la meva experiència. En el meu cas, jo sóc graduat en Filologia Catalana. Feia temps que volia ampliar la meva formació cap a àmbits com la comunicació digital o les xarxes socials. Aleshores, des del meu perfil filològic, jo el que volia era explorar com canvien els usos lingüístics en els entorns digitals i adquirir eines per entendre i gestionar aquests nous formats i canals. Després de valorar diverses opcions, vaig trobar que aquest màster reunia justament el que jo buscava, una formació completa, molt actual i orientada al món professional, que connecta la llengua amb els reptes i les pràctiques comunicatives d'avui dia. A més, el fet que siga un màster en línia el fa perfectament compatible amb la meva vida professional. Ara bé, tot i ser un màster virtual, en cap moment tens la sensació d'estar caminant tu soles. Hi ha un equip de professores i professors molt accessibles que et guiaran i t'acompanyaran en el procés de cada assignatura. Aquest acompanyament, sincerament, és un dels punts forts del màster. Una altra cosa que m'ha agradat molt és l'orientació pràctica dels treballs. Per exemple, l'anàlisi de discursos a les xarxes socials, amb el buidament i el tractament de dades reals. Aquest enfocament ens permet aplicar el que aprenem d'una manera directa i significativa. També destacaria que és un màster que fomenta molt la creativitat. Hi ha espai per al desenvolupament de projectes personals, amb llibertat i autonomia, però sempre amb l'acompanyament del professorat. En definitiva, si t'interessa la llengua, la comunicació i tot el que passa als entorns digitals, crec que aquest màster pot ser una molt bona opció per a tu. A mi, personalment, m'està ajudant a créixer i a reorientar la meva trajectòria des d'una perspectiva molt actual.